Hola, bona nit. D'aquí un moment comença el favorit. Avui, nen, Francesc Macià, tio. Efectivamente, Antonio. Francisco Macià, presidente de la Generalitat de Cataluña e impulsor de la República Catalana y el Estatuto de Autonomía de Cataluña, entre otras cosas. Estem a TV3 encara, no? O què? Què ha passat? Pues sí, sí, Perquè sí. com que el mercat de la tele està tan raro... Tele3, Sí. la tuya. És que parles un català molt occidental, trobo. Però occidental, allò... Es para, Cap allà, ya, es para ponerme en situación. ¿Por Porque qué? tú sabes que durante la vida de Macià, en la Sí. dictadura de Primo de Rivera, se prohibió la lengua catalana. Ah, claro. I tu estàs fent una vocació històrica amb humor, ara. Un gag verbal irónico con trasfondo político. Vale. Avui ens ho passarem molt bé al programa, es nota que és molt prometedor. Francesc Macià és el nostre candidat al favorit d'avui. Tornem de seguida, fins ara mateix. Torna a dir les coses. Dios mío. Dios mío. Ah, Dios mío. Dios mío. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Benvinguts. Benvinguts una nit més al Favorit. Som en directe a TV3, 5:15 Avui, programa dedicat a Francesc Macià, un personatge força carismàtic, molt estimat en el seu temps. Una persona que va ser formada com a militar, però que va renunciar a la seva carrera per abraçar la causa del catalanisme i del republicanisme. Entre d'altres coses, va emprendre una recerca de diners per comprar armes i alliberar Catalunya en temps de la dictadura de Primo de Rivera. Va proclamar la República Catalana, va presidir la Generalitat restaurada fins a la seva mort l'any 33. Del Macià militar, d'aquest Macià revolucionari i idealista i també del Macià president, en parlem avui en un programa del qual us avancem al sumari. Descobrirem l'incident que va empènyer Macià a deixar l'exèrcit espanyol per convertir-se en un líder independentista. Esbrinarem quin és el curiós origen de l'estelada. Sabrem quin era l'ambiciós pla de Macià per aconseguir la independència. I viurem amb Macià la proclamació de la República. Tot això i molt més, al Favorit, una altra història. Sí senyor, reviurem moments històrics i trepidants de la història recent de Catalunya. Aquest és el cos central del programa d'avui, però donem la benvinguda a un altre cos central que està molt farcit de coneixements històrics. Oriol Junqueras, endavant, bona nit. Aplaudiment per ell. Oriol, una gran nit avui. Sens dubte. Gran nit, gran personatge, Francesc Macià, un dels candidats més ferms a favorit. És curiós que encara molta gent en parla com l'avi. Sí, no? sí, perquè Macià arriba a la presidència de la Generalitat a una edat força avançada, 72 anys, i aquesta imatge d'un Macià amb el bigoti i amb els cabells blancs és la imatge que tots tenim guardada a la memòria i és la imatge, doncs, d'un president que és molt estimat pels catalans. Aquí el veiem, amb el seu bigoti i aquesta mirada que el va fer cèlebre al seu temps, no? Que transmet tot el seu carisma, tota la seva força. Bueno, molt bé, estic d'acord, però no t'hi acostumis. Val. Ha de sortir un moment al carrer per saber a qui vota la gent. Francesc Macià, per cert, és un dels més votats al nostre rànquing. Coneixem també ara quins són els favorits d'alguns dels companys de TV3. Doncs jo votaré per l'Ermessenda de Carcassona. I per què? Doncs primer de tot perquè és dona i perquè crec que ja és hora que es reconegui el paper de les dones al llarg de la història. El Serrallonga. Bueno, és una mica el rotllo aquest Robin Hood que té, no? I a part és, com a mínim és un ladrón honesto, no? Amb en Pau Casals, perquè tanta lluita i tanta política per part de tots els altres que han estat, doncs, herois, sens dubte, de la nostra història, penso que en Pau Casals va travessar fronteres a través de la música, i això és molt important. Decidiré per Lluís Companys per ser el millor president i estimar-se molt Catalunya. Probablement en aquests dies que s'estan parlant tant del Sant Pare, i doncs jo penso que podria ser el papa Roderic de Borja, un papa que parlava català. Tu, si hi haguessin més dones, les votaries? Sí, per què no? Si fossin persones rellevants per Catalunya, sí. Però continuo dient, en Francesc Macià és el meu favorit. El meu favorit em sembla que és en Serrallonga, perquè a més de bandoler era ben plantat. Tenia temorits als rics i a més feia tremolar les cames a les dones, però tremolaven de plaer. Com diu la cançó popular,
Les nenetes ploren de tristor perquè en Serrallonga n'és a la presó. Podeu votar per qualsevol candidat i tantes vegades com vulgueu. Per telèfon al 806 58 55 25, enviant un SMS amb la paraula FAP i el nom del candidat al 7033 o mitjançant la web del programa. Cada setmana sortejarem un viatge per a 2 persones a una capital europea per gentilesa de la revista Sapiens. Ja podeu votar el vostre favorit. Molt bé, a la part final del programa repassarem com està el rànquing del favorit, rànquing que encapçala aquesta mena de trio la que ja tenim instal·lat des de diverses setmanes, amb Jaume I, Pau Casals i també justament Francesc Macià, el personatge del dia d'avui. Aquí anem a situar ara mateix, Oriol, en el seu temps i en el seu espai, en aquest primer terç del segle XX, que és una època especialment convulsa, no? Sens dubte, és l'època del pistolarisme als carrers, és l'època de la dictadura de Primo de Rivera, és l'època de l'aparició del catalanisme com a gran força política, del desenvolupament i organització de l'obrerisme, i, per tant, una època plena de convulsió interna i també externa. Externa, exactament, perquè és una època de revolucions socials i de revolucions nacionals, de moviments nacionals molt potents, no? En primer lloc, per exemple, la Revolució Soviètica. La Revolució Soviètica que comporta una esperança, almenys temporalment, per les masses treballadores d'Europa, per les classes populars europees, i al mateix temps que genera un gran temor entre les velles oligarquies dirigents. I al mateix temps, grans canvis també en l'àmbit nacional, en els processos d'alliberament nacional. Per exemple, el cas d'Irlanda. Irlanda obtindrà la independència després de la Pasqua de 1916 i serà un símbol per la lluita dels catalans. I al mateix temps també la independència de les nacions bàltiques, de Polònia, per exemple, que s'alliberen de l'imperi rus, i de les nacions del centre d'Europa que es van alliberant progressivament de l'imperi austro-hongarès, Iugoslàvia, Txecoslovàquia, etc. Clar, és normal doncs, que a Catalunya el catalanisme s'emmirallin tots aquests fenòmens, no? Francesc Macià també caigui una mica en aquesta efecte. I que Macià, en certa mesura, intenta sintetitzar en la seva persona i en la seva ideologia política totes aquestes tensions socials i nacionals, i pot ser que això es pugui resumir en aquell eslògan, en aquella frase que jo crec que encara posa una mica la pell de gallina a tothom, quan diu: volem construir un país econòmicament pròsper, socialment just, políticament lliure i espiritualment gloriós. Bueno, Cassinar, que diria un andalús, no? En fi, Macià va ser un home del seu temps, encara que les seves iniciatives revolucionàries no sempre van ser del tot ben enteses. Com cada setmana, l'Adrià Calpena ens fa un perfil de la vida del favorit. Avui, Francesc Macià. L'equilibri entre disseny i flexibilitat. Ford Focus D-Max t'ofereix aquest espai. Francesc Macià va néixer a Vilanova i la Geltrú el 21 d'octubre de 1859, fill d'una família que es dedicava al comerç del vi i de l'oli, originària de les Borges Blanques. I què feien els Macià a Vilanova si eren de les Borges Blanques? Doncs portar l'oli i el vi de les Garrigues per mar des de Vilanova a Barcelona. Tot això per evitar els impostos que gravaven el transport d'aquests productes per terra. Francesc Macià va ser un estudiant força brillant i va decidir fer carrera militar, per la qual cosa va entrar a l'Acadèmia Militar de Guadalajara, al cos d'enginyers. Com a militar, Macià va rebre una medalla, la del Mèrit Militar, i aviat va tornar destinat a casa. Primer com a topògraf a la construcció del tren de la Pobla de Segur, i més tard com a comandant de la guarnició de Lleida. Va arribar al grau de coronel i va haver d'enfrontar-se a més d'un conflicte. Un dia, Macià va marxar precipitadament d'aquesta sala del casino principal de Lleida. La raó: un general va començar a parlar malament de Catalunya i ell, emprenyat, va anar a treure's l'uniforme, es va vestir de civil i va tornar aquí a cantar-li les 40. Arran de l'assalt a la redacció del Cucut per uns militars, Macià deixa l'exèrcit i es presenta a les eleccions per Solidaritat Catalana. Macià era força popular a les Borges Blanques perquè havia planificat el projecte de conducció d'aigües de la ciutat. Això li va permetre presentar-se com a diputat per Solidaritat Catalana en aquesta circumscripció. Des de l'any 1907 fins al 1923, Macià va ser diputat per les Borges Blanques i va començar a ser popular pels seus discursos a Madrid, on parlava clar i sense embuts. Quan arriba la dictadura de Primo de Rivera, Macià s'exilia a França i decideix que ja ha arribat l'hora de fer una acció important: recollir diners per alliberar Catalunya.
I per aconseguir aquests diners, llança un emprèstim, una mena de bonus de 1.000 pessetes. Després del seu viatge a Moscou, Macià decideix fer una acció armada molt arriscada, envair Catalunya des d'un poblet del Vallespí. Des d'aquesta casa de Prat de Molló, Villadenis, Francesc Macià va preparar la incursió armada a Catalunya amb l'ajut d'un centenar de voluntaris catalans i d'alguns antifeixistes italians. Però la policia francesa va descobrir el complot gràcies a la delació d'un espia italià, i tots els involucrats van ser detinguts. Francesc Macià, junt amb altres dirigents, va ser portat a París, on el van jutjar. L'any 1931 torna a Catalunya i en aquest edifici del barri de Sants funda Esquerra Republicana de Catalunya, el partit que guanyaria les eleccions l'abril d'aquell mateix any. I aquí, a Sant Jaume, va proclamar la república, però no una república qualsevol, la república catalana. Però la república catalana només va durar uns dies. Es va elaborar un estatut i es van celebrar eleccions al Parlament de Catalunya. Esquerra Republicana de Catalunya va guanyar les eleccions i Francesc Macià va ser escollit president. Un president molt popular a qui tothom coneixia com l'avi. Escoles, sanitat, obres públiques, la Generalitat, amb pocs recursos i poc temps, va fer molta feina. Un any després de ser escollit president, moria Francesc Macià, un dels presidents més estimats de la història de Catalunya. L'equilibri entre disseny i flexibilitat. Ford Focus T-Max t'ha ofert aquest espai. Ara. És que a mi m'han dit, quan s'acabi el vídeo de la bateria, et plantes el barret aquest i et fiques darrere el plafó i treus el cap i veuràs quina gràcia. Però clar, a mi molta gràcia no m'està fent, no em fa això. Jo no sé de què et queixes, perquè t'hem posat un barret que és la mar de bonic i a més t'estilitza les característiques facials. Ara deus estar parlant del meu nas, no? Suposo, perquè... No, és que et digui ara. Quan la gent diu alguna cosa facial, ja vol dir el meu nas. Però bueno, això, què estem fent, Oriol? Estem explicant un acudit. Ah, vale. O sigui, com humor s'escrive con H. Bueno, és un acudit, sí. És un acudit molt important, perquè és un acudit del 1905 que va canviar la vida de Macià. Espera, que tens una nosa aquí. Rasco. Gràcies. Sí, sí. Se'n notava una picor. Molt bé, ara ja estic... Bueno, espera, home, no, tant davall no cal. Exacto! Molt bé. Vinga, digues. Sí, això, que li va canviar la vida, aquest acudit. Un acudit... Devia ser molt dolent si va canviar la vida. No, no era molt dolent, el que passa que va tindre molta transcendència. Ja, escolta, em puc posar bé, perquè em sento molt humiliat. Sí, jo em sembla que sí, que ens podíem relaxar tots dos. Bueno, l'acudit funciona de la següent manera, no? Tu ets un militar espanyol i jo soc un civil barceloní. Ah, mira, clar, sempre em toca a mi. Ja, vols que et digui? Vale, jo soc un militar espanyol. Tu ets un militar espanyol. I estem aquí davant del frontó Condal. El frontó Condal estava baix de tot de la Rambla. Hi ha una pancarta que posa Banquet de la Victòria. Banquet de la Victòria. Molt bé, tu ets un militar espanyol, t'ho recordo, eh? Jo soc el civil barceloní. Llavors, som-hi. Llavors tu m'has de dir... No, aquí. Aquí. ¿Qué se celebra aquí, m'has de dir tu? ¿Qué se celebra aquí que hay tanta gente? I jo et dic... M'ha sortit basc, el militar. Jo et dic, el banquet de la Victòria. I llavors tu m'has de dir... Ah, de la Victòria? Pues seran paisanos. Molt bé, perquè paisanos vol dir... Civiles. Civiles. Vol dir que els militars no tenen cap victòria per celebrar. Si diuen que celebren una victòria, és que els militars no celebren cap victòria. No ho acabo d'entendre, perquè pobres militars, per què es fotin amb ells? Vols que anem a... Sí. I així vegis em ventila una mica el cervell. Potser jo també. Bueno, jo me'l quedo, que a mi m'agrada, saps? I llavors... És molt propi, sí, digues. Doncs el 1905, clar, els militars no tenen cap victòria a celebrar, perquè se n'han fet un fart de perdre guerres. Al Marroc, a les Filipines, a Cuba, han patit desenes de milers de morts a tot arreu, i per tant tenen la pell molt fina... Estan molt desprestigiats. La cua de palla, molt desprestigiats, sí. I Macià, el coronel Macià, forma part d'aquest exèrcit? Forma part d'aquest exèrcit, però cada vegada s'hi sent menys a gust. Cada vegada se sent més fora de casa, per moltes raons. Llavors, l'any 1905, no? La revista satírica El Cucut se li acut a publicar aquest acudit. Exacte. I per tant, ara el podem entendre en tota la seva dimensió i amb tota la seva mala bava. Ara el veiem, sembla. Aquí veiem la revista Cucut, aquesta és la coberta, i l'acudit. ¿Qué se celebra aquí que hay tanta gente? El banquet de la Victòria. Ah, la Victòria. Pues seran paisanos. És una cosa així. Exacte. Ai, carai. Llavors ja l'he entès perfectament.
O sigui que estem a l'any 1905. Estem l'any 1905. Tu aguantaràs amb el barret tota l'estona, eh? Sí, home, sí. No, jo he d'integrar els teus alumnes, a mi m'és igual, eh? Saps què passa? Que el meu prestigi és tan escàs que ja no ve d'aquí, saps? No hi ha gaire cosa a perdre, ja. Doncs mira, res, estem al 1905. El CUT publica aquest acudit. Aquest acudit. I els militars ho veuen i es fan un panxot de riure, segur. No ben bé. Els oficials de guarnició de Barcelona, que estan profundament irritats gairebé sempre, es reuneixen a Plaça Reial, també a prop de la Rambla, i al crit de «Caballeros, viva Espanya!» es llancen a saltar la seu del Cucut i de la veu de Catalunya. No riguis, vols que me'l tregui? És que quan parles en sèrio llavors no fa cosa. Doncs escolta, llavors... Una mica. Tampoc passa res, va. Siguem seriosos, home. Estàs donant una imatge molt trista. Total, és que el tema no té res de graciós, perquè van destruir la redacció d'aquesta revista. Exacte, i a més van sortir al carrer i amb els sabres enveïnats repartien cop de sabre a la gent que hi passava. I llavors, a Madrid els van cridar, i la gent aquí ingenu, els catalans ingenus, van pensar, els criden per renyar-los en aquesta colla, saps? I no. I no, van anar a Madrid i encara els van felicitar. Molt malament, no? Molt malament. Llavors és quan Macià diu, fins per aquí no hi passo. Clar, Macià se sent molt ofès i, a més, és que els seus companys militars li demanen que signi una declaració a favor dels oficials que a Barcelona han fet totes aquestes destrosses. I Macià diu, bueno, doncs aquí podíem arribar, i entre una cosa i l'altra decideix abandonar l'exèrcit. I aquí neix el Macià polític. Efectivament. Afortunadament, doncs, no? Sí. Que 2 anys després, aquest Macià polític, que 2 anys després es presentarà a les eleccions a les llistes de Solidaritat Catalana i que serà escollit diputat. Ui, això els seus excompanys d'armes ho devien veure fatal. Fatal, imagina't, eh? No li van perdonar mai. Un militar, un que els hi coneixia les entranyes, un que els hi coneixia els defectes i les fortaleses, que es passava a l'enemic i a l'enemic més terrible de tots, diguem, el més odiat. Això, diguem, un cas Figo al revés, no? Perdó per la comparació. Però, bueno, en Figo també ho va... El cap de porc, vull dir, ho va passar malament. Imagina't en Macià, no? Sí, van tirar el cap de porc. Escolta, sí, va ser tremend. Home, Macià no li van perdonar i segurament els militars espanyols el van odiar més del que el públic del Barça ha sigut capaç d'odiar en el Figo, eh? Segur, estic segur que sí. En fi, el cas de Macià no és l'únic d'un militar català que abandona el servei actiu de l'exèrcit per motius similars a aquests, i ara en parlarem. Sí, jo me'n vaig perquè, com que no he fet la mili, no tinc gaires històries per explicar. Ah, vale. I jo foto el camp. Fugint d'un superior. Amb el sombrero, eh? Ai! Quin atac de riure, perdoneu, Senyor Gabriel Cardona, benvingut. Un altre aplaudiment, sisplau, per Gabriel Cardona, que ens acompanya avui. El senyor Gabriel Cardona. Estem parlant d'un polític que va ser militar, que va abandonar l'exèrcit, en una època en què l'exèrcit estava molt polititzat. El senyor Gabriel Cardona, que ha estat militar en el servei actiu, és professor d'història, especialista en història militar, i que després d'un currículum bastant, diguem-ne, interessant en l'exèrcit espanyol, perquè vostè va ser membre fundador de la Unió Militar Democràtica en temps del franquisme, després del 23F, vostè decideix abandonar el servei actiu. Com reacciona l'exèrcit quan un dels seus decideix abandonar-lo? Home, depèn de l'època. Depèn de l'època. L'època que jo vaig marxar, l'exèrcit estava més preocupat per als assumptes del 23F que per mi. Per tant, jo vaig marxar i, a més, jo em vaig anar tranquil·lament perquè porta de darrere sense dir res, no? Ara el cas Macià és diferent, és un altre cas. És un cas molt diferent, però jo el primer que m'he preguntat és com Macià, en una època en què em sembla que no hi ha molts catalans amb vocació militar, en què l'exèrcit té fama d'anticatalanista, com Macià entra a la vida professional a través de l'exèrcit? Bueno, no, és que l'enfrontament entre l'exèrcit i el catalanisme és posterior. En principi, abans sí que hi havia bastants militars catalans. Després van retirar-se per una raó molt senzilla, perquè aquí hi havia una indústria, aquí hi havia moltes possibilitats de treballar sense necessitat d'anar-se'n lluny. I fonamentalment els militars catalans de l'època eren de cossos especials, per exemple, del clergat, o jurídics, farmacèutics, metges, militars. N'hi havia molts, però d'armes n'hi havia menys. Tant vol dir que era una bona carrera, una bona opció professional, l'exèrcit? Home, depèn per on fos. Per segons qui, sí, ho era. Sí. Era terriblement prestigiosa. Sí. Era molt prestigiós perquè, a més,
a la restauració els militars se'ls dona molt ressò, i sí que és una cosa que els paguen malament però vesteix moltíssim. O sigui, el militar és una persona molt vinculada al poder, i això dels uniformes en aquella època té molta importància, i per tant tampoc és estrany que aquest noi es faci, a més d'un cos especial, que és el cos d'enginyers, on els oficials, a més de ser oficials de l'exèrcit, eren enginyers de camins. O sigui, ells podien tenir una tasca civil. De fet, Macià va treballar algunes vegades aixecant planos i coses d'aquestes, perquè ell era enginyer de camins també. Després del desastre del 98, l'exèrcit entra en crisi, etc. El desastre del 98 és el que fa que l'exèrcit es tanqui en si mateix, i al aparèixer el catalanisme temen que, el que diuen ells literalment, que Catalunya sigui una segona Cuba. I aquí ve el problema i aquí ve l'enfrontament. Aquest enfrontament que ja comença l'any 3 amb un assumpte de que els capellans volen explicar el catecisme i volen publicar els catecismes en català, i aquí comencen una mica les picabaralles. I dintre d'aquest progressiu enfrontament, clar, els diaris com el Cucut en fan broma d'una cosa que els militars els hi pateix molt. Ells han fet la guerra de Cuba, ho han passat molt malament. I clar... Se senten ferits en el seu orgull. I és la ferida que burxa a l'acudit del Cucut. Perquè, a més, a Cuba ho han passat molt malament. A Cuba les condicions de vida eren molt dures, i han perdut la guerra que no la podien guanyar contra els Estats Units, pràcticament. En conseqüència, estan molt sensibles. Però Macià no és sensible, vull dir, diguem-ne, pren l'altra opció, es posa al costat del Cucut, del costat del catalanisme. A veure... Perdoni, jo també m'agradaria saber per què un home que després ha tingut fama de rauxat, d'impulsiu, l'home que proclama la República Catalana, és el mateix home que va ser educat en la disciplina d'un exèrcit, no? Però ell és un home, no ens enganyem, el Macià era monàrquic, era catòlic i era conservador. I després, què li va passar? Home, li passa que en el moment en què comença aquest enfrontament, la gent comença a parlar amb ell, els catalans, els catalans són tots iguals, i ell se sent ferit amb els seus sentiments més íntims, no? I en el moment en què, a més, es produeix un fet d'indisciplina absoluta, com és l'assalt en els diaris, es fan en els quartels una sèrie de plecs, de signatures, que els porten a tot arreu, que és una cosa absolutament il·legal i que forma, en realitat, un atemptat a la disciplina. En el moment que li porten a ell, diu, això no ho signo jo. Avui això ja no passa. L'exèrcit té més sentit de l'humor que abans. Suposo que sí. Per grat o per força? No, però és que, a més, en aquella època, home, en aquell moment l'exèrcit accepta coses com l'homosexualitat. Cosa que en aquella època era una situació molt dura, molt antiga, i sobretot amb aquest problema de les guerres ultramarines que havia perdut. Per tant, la sensibilitat era molt gran. I aquí passava una cosa. Barcelona tenia una guarnició enorme, però hi havia pocs oficials catalans. En conseqüència, la desvinculació de la guarnició era molt gran, i per tant els militars vivien en el seu cercle, fonamentalment, molt poc vinculats a el que passava fora. Jo li deia del sentit de l'humor perquè avui dia és freqüent veure acudits com el que veurem ara, que és obra d'en Fer, que em sembla que va sortir publicat a l'Avui, en què, per exemple, es fa mofa de l'estàtua eqüestre del general Franco, sortosament retirada ja del centre de Madrid. Qui és aquest, el Franco? En Franco, sí. Aquest és aquest. Diu, cas d'en Zapatero, a més de retirar la subvenció a la meva fundació, em treu el cavall. És que jo és que sempre l'havia vist amb un cavall. El cavall és el de baix. Exactament. Mira, veus, sempre s'aprenen coses. Exactament, sí senyor. Què passa en una caserna quan surt un acudit d'aquests avui dia? Ja ni fu ni fa. Estem tots curats d'espant, no? La societat ha canviat molt, la gent està integrada, et veu a tu, et sent per la ràdio i tots fan un tit de riure. Sí, la gent està acostumada a riure. Escolta, una última pregunta. Amb aquest pas d'en Macià a la política, van perdre un bon militar o van guanyar un bon governant? Vostè què creu? Home, jo penso que van guanyar un home amb un enorme sentit de la política i de l'Estat. Macià, una característica seva és que té un gran sentit de l'Estat i de l'alta política, una cosa molt que se li nota tota la vida, i per això aconsegueix aquest clam i aquestes qüestions. I autoritari, es notava. Home, clar, estava acostumat a manar, clar, això és claríssim. Moltes gràcies, Camila Cardona, per acompanyar-nos. Un aplaudiment pel professor Cardona, molt amable, gràcies. Moltes gràcies. Vinga, noi, anem fent, que aquí hi ha feina, ja. Tenim una feinada. Aneu tirant aquí mateix, el podeu acabar aquí mateix. Vinga, va. Però què feu? Home, va, som-hi. Però què són tants llibres, Oriol? Però és que hem de... Què estàs de trasllat?
Escolta, vam dir que d'anar a viure junts ho havíem de discutir una mica més. Bueno, home, però acabem de conèixer. No és ben bé per això, sinó perquè només són 8.000 llibres de res, 8.000 llibres. 8.000 llibres, i els hem de tirar per aquí enllà, home, per favor. És que saps què passa? Que el Primo de Rivera va agafar els 8.000 llibres que hi havia a l'Escola del Mar, va dir, què és això, una escola? I els va cremar tots. Els va destruir. El Primo de Rivera, el dictador. El dictador, sí, sí. Que va arribar a la dictadura del poder, diguem-ne, l'any 23, no? Molt bé, el 13 de setembre de 1923. I el primer que va fer va ser prohibir els llibres en català. Déu-n'hi-do, els llibres en català, les cançons en català, les sardanes... Mare meva, però 8.000 llibres... Hi ha hagut gent que ha dit que els sardanes ens havien fet catalanistes a cops de pal, saps? Sí. Va prohibir els segadors... Serà cops de tenora. No, home, no, repartien escopes els que ballaven, eh? Ho va prohibir tot. Fins i tot posats a prohibir... Sí. No, tira, sí. Hem d'anar filant. Al seguir, tota la resta de sèrie del Sant Jordi. Bueno, home, escolta, posats a prohibir, fins i tot va prohibir unes columnes que hi havia a l'exposició universal del 29, allà a l'Avinguda de Maria Cristina, pujant cap al Palau Nacional. Ara les estem veient. Exacte, aquestes... Però vull dir, aquestes no les veiem. No, perquè el primer que van fer van dir, hi ha 4 columnes, 4 barres, això és una bandera catalana, a terra. Ostres, tu! És en pràctics, aquestes. I les prohibicions de Primo de Rivera van afectar a la llengua catalana, a la senyera, a la sardana... A totes aquestes coses. Escolta, aquí s'ha colat un llibre que no... El Pedro Urdaci, Dies de Rude Fúria. Sí. Estava en aquells 8.000, no crec, eh? No, però, bueno, home, és una Aquí hi ha hagut un fallo, per favor, els llibres mediàtics, quina mandra. Sí, fota-la, aquí a la pila. Sí, a la pila, home. Ben posat, no fotem, eh? Un llibre sempre és un llibre. Sí, això és veritat. Pensa que en aquesta fúria per perseguir la llengua catalana, poc després del cop d'estat, a l'inaugurar el curs acadèmic del Seminari de Tarragona, l'arquebisbe Vidal i Barraquer fent un discurs. Hi ha tot de militars en allà. I diu, hòstia, no s'entén res aquí. Bueno, ho van dir en castellà, saps? I van sortir tots ofesos, porta, cop de porta, perquè es pensaven que parlaven català. I no, parlaven llatí. Oh, en llatí! Sí, o sigui que, a més de salvatges, eren una colla d'analfabets, aquella gent, saps? Et descuides d'una cosa important. Primo de Rivera va començar a canviar els noms dels carrers que homenatjaven figures de la història de Catalunya a Barcelona i al Carràs, per exemple, i a Sant Vicenç dels Horts, i a tots els pobles de Catalunya. Va posar noms de gent de la seva corda. Sí, perquè hi havia noms molt perillosos, que representaven gent molt perillosa, separatista i republicana, com per exemple la Mare de Déu de Núria, coneguda activista del separatisme. Vols dir que el carrer de la Mare de Déu de Núria es va canviar? Fora, sí. Va posar Virgen de Covadonga, que quedava allò més reconquistero, diguem-ne. Ja. Això després ja... Això és un mal vici, és una mena de patologia que tenen molts dictadors de canviar els noms dels carrers immediatament i posar els que els agraden amb ells. El general Franco també s'hi va dedicar amb moltes ganes. Sí, mira, l'Avinguda Diagonal, Generalíssimo, i pobles com va posar, jo què sé, Sant Baudilio de Llobregat, per exemple. A Sant Boi. A Sant Boi. O Sant Quirico de Bassora. Sí. Sant Vicente de los Huertos no s'hi va atrevir, És que sona molt fort, Va posar Sant Vicente dels Horts. Bueno, dels Horts va dir alguna vegada. Dels Horts? Una presentadora de televisió, en una altra cadena, sí, va dir dels Horts. Arribats a aquest punt, podem dir que aquest desig d'acabar amb qualsevol manifestació de la cultura catalana va ser culpa d'un primo. Sí, el que passa que un primo amb molt mala llet. Sí, exactament. Bé, quan Primo va fer el cop d'estat, a Catalunya encara no existia TV3. Però si un cop similar passés avui dia, de les prohibicions no se n'escaparia una cadena que emet en català com és TV3. Us imagineu que TV3 l'obliguessin a fer-se en castellà? Bueno, perquè no us ho hagueu d'imaginar, el favorit hem convertit aquest malson en una realitat. Així sonaria. ¿Qué ropa van a llevar nuestros retoños el próximo otoño? En San Cucufate del Vallés está nuestra reportera. Buenas tardes, bienvenidos a 3 puntos. El presidente Pascual Maragall y su antecesor Jorge Pujol encabezarán la delegación catalana que viajará conjuntamente con las de otras regiones y pueblos de España. Este es el jersey para los mierdecillas. No abriga nada, así se resfriarán y además... rasca. 11 días después de lesionarse... Hola, buenas tardes, Maripaz. Pues estoy en el marco incomparable de la Plaza del Generalísimo en San Cucufate de Vallés, como muy bien decías. Escojo que os den por el saco. ¿Y esta propuesta? Ya la puedes tirar al contenedor azul. Joder, Cecilia. Este pelanas no dirigirá mi texto. Samuel Eto'o es la gran duda del Barça. Buenos días, José. España anda un poco menos segura desde hoy, toda vez que algunos grupúsculos radicales piden que la desviada inmoralidad homosexual sea equiparada con la rectitud. Con este y otros temas encabezamos el informativo de esta mañana. Mare de Déu, senyor. Bé. Moltes gràcies a tots, a en José, a en Luis Canuto i a la Maria Paz Huguito, i al José Conejo. Bueno, és igual. Déu-n'hi-do,
Bé, tornem un altre cop en Primo de Rivera, que prohibeix els segadors, la sardana, la senyera... Clar, només hi faltava prohibir el Barça, senyors. Va anar justet, eh? Què dius ara? Sí, no el va arribar a prohibir, però en canvi li va clausurar el camp. L'única vegada que el camp del Barça ha estat clausurat ha sigut durant la dictadura de Primo de Rivera. Va haver una altra vegada que va estar a punt, el del camp de porc que dèiem abans, però, per sort, la cosa no va passar a majors. Sí, en aquella època, en canvi, sí, eh? Sí. Va vindre a jugar una selecció anglesa contra el Barça, llavors va vindre la banda anglesa, va sonar l'himne britànic i la gent va aplaudir molt. I llavors van dir, ara tocarem, van voler quedar bé i van dir, tocarem la marxa reial. Van tocar la marxa reial, la gent xiulant, van haver de parar de tocar, es van enfadar molt, els polítics de l'època, van obligar Gamper a dimitir i van tancar el camp del Barça durant 6 mesos. A Joan Gamper era el president en aquella època. Sí. Bueno, això de tancar el camp durant 6 mesos, clar, era una mala jugada, primer econòmicament, però també era una mala jugada pels aficionats del Barça perquè tenia un autèntic dream team al Barça en aquella època. Sí, que tenia, sí. Un equipàs amb jugadors de gran nivell com Samitier, Alcántara, Sagi, Ricardo Zamora, sense anar més lluny. No. Com que passa? Com que no? Sento haver-lo de corregir, però li he de dir que aquest gran jugador del Barça, que era en Zamora, parèntesi, traïdor mamó, se'n va anar a l'Espanyol i després al Madrid. Bueno, més o menys com el Figo, vull dir, què? Qui és en Figo? Vostè? No. Pateixi. No, em posi ara en un compromís. Doncs jo em dic Sebastià Fontcentilles i els Ius, soc soci barcelonista des que va néixer el club, ara fa 26 anys, i com pot comprovar, faig una miqueta de ràbia. Fa una mica de ràbia, és veritat, eh? Però 26 anys vol dir el Barça del l'any 1899. Correcte. L'any 25. Vostè ve de l'any 25. Sí, senyor. Queda una mica lluny, Sí, ve de l'època en què el Barça jugava al camp de les Corts, ja, però que els socis del Barça, els aficionats del Barça, eren coneguts com a culers. Aquella època ja els deia així. Sí, perquè en el camp del carrer Indústria, que hi havia hagut abans, com que era molt petit i la gent no hi cabia, s'asseien dalt de la paret i quan la gent passava pel carrer els hi veia una mica els culs. D'aquí els culers. Exacte. Jo tinc un cul molt maco, vol que l'ensenyi? No, gràcies. Molt bé. Molt bé. Nota que si fos l'any 25 no s'atreviria a demanar-me això, eh? Bueno, són coses que tinc, Primo de Rivera, a part de prohibir la sardana, prohibia els culs ensenyats, també. Molt bé. Quina afició que hi té aquest home, ensenyat. Sebastià, com va reaccionar l'afició del Barça en saber que, per exemple, Ricardo Zamora, que era el porter de l'equip i una gran figura, se n'anava? Doncs amb aquella tranquil·litat d'esperit i aquella serenitat típica del soci del Barça, quan se n'anava li vam dir Mamón! Pensa que se'n va anar per 5.000 miserables pessetes. 5.000 pessetes? 5.000! Això va ser el preu del traspàs? Sí. Però això són 4 cubates o 3, depèn del bar. Ha sigut molta inflació, escolta. Sí, clar. 4 què? Qui va... Cuba què? 4 absentes. Absentes. Qui va substituir en Zamora? Doncs el va substituir un gran porter estimat per tothom que es deia Platko, eh? Platko. En aquella època en Puyal li deia Platko, t'estimo, eh? Aquest Platko, t'estimo. No, en Puyal l'any 25 encara no havia començat a retransmetre. Bueno, quasi. No. Aquí tenim en Platko, eh? Sí, un porter hongarès, un gegant ros, encara que aquí la foto surt una mica morenet, diguem-ne, però Alberti li va dedicar fins i tot un poema que començava a Platko, Rubio Platko. Rubio Platko. Tío bueno, deia. No ho deia, però la gent tenia que voler dir això. 25, eh? Sí, senyor, jo recordo perquè no perdi el senderi. 25 tocant a 26 ja, per això. El Platko era un jugador molt valent, que en una ocasió es va trencar la cara, literalment, jugant. El van haver d'embenar i només veient-s'hi d'un ull, tot embenat, encara va aturar un penal. Això és coratge. No com ara, que donen gastroenteritis i estan 3 setmanes de baixa. Gastroenteritis què és? Un entrenador? Un entrenador grec. Ah, un entrenador grec. Molt bé. Vlados... Garpil... Bueno, recorda que estàvem parlant de l'episodi quan els hi van tancar el camp per xiular la marxa reial. Què va passar quan van tancar el camp de les Corts? Home, pensi que jo me'n recordo perfectament... No me'n recordo. Ho pot explicar vostè, eh, això? Sí, jo ja ho explico. Sí, molt bé. Gràcies. Van tancar el camp del Barça, això, clar, era una gran dificultat, i com van reaccionar els catalans? Doncs van reaccionar amb molt d'entusiasme. L'oposició contra la dictadura, milers de catalans fent-se socis del Barça, és el moment en què el Barça esdevé un símbol de catalanitat, allò de més d'un club ve d'aquesta època, sobretot. La banca Jové obre un compte per fer una col·lecta perquè el club pugui mantenir en funcionament. La Federació Catalana intenta suspendre la Lliga Catalana, que jugava en aquell moment, durant aquests 6 mesos de sanció perquè el Barça pugui tornar a jugar, i per tant és una reacció plena d'entusiasme i de coratge, diguem-ne, també. Caram, que bé parla aquest noi. Parla molt bé. Per això el tenim aquí. Molt bé. Perdoni, però em sembla que s'ha deixat el més important. Què és el més important? D'aquella època és el decàleg que es va publicar justament
en aquella època. El decàleg del soci. El decàleg del soci. Sí, el decàleg del soci. Sí. En aquest decàleg es donaven les instruccions per comportar-se correctament en el camp, si vol li llegeixo... És un document autèntic, aquest, Sí. No, és correcte. Per exemple, què es recomanava als socis? El primer, procura no tenir simpaties o antipaties en perjudici de determinats elements de l'equip. Fes justiciera. Clar, que no li agafessin mania a un jugador en concret. Diu, ja has de xiular l'equip contrari, especialment si és el Madrid, i no gastis saliva xiulant els jugadors de casa. No diguis burro, home, que queda molt lleig. I un altre molt interessant que diu, evita les repulses, les paraules difamatòries i les campanyes que desdiguin la teva correcció. No caiguis en la temptació. Aquest principi s'ha seguit sempre, eh? Sempre. No s'ha incomplert mai, a cap cap. Jo trobo que són molt correctes nosaltres. Jo, per exemple, vaig al camp del Barça, sempre dono records per la mare de l'àrbit. Sempre, sense fallar mai. Ben fet. N'hi ha un últim que diu, no tiris un cap de porc si no és el figo. Aquest també hi és, eh? De quin any és això? Està bé. I això ho va aprovar la Junta Directiva del Barça, que presidia Joan Gamper. Joan Gamper. Estimadíssim Joan Gamper. Estimadíssim Joan Gamper, president i fundador del Barça, un senyor amb una oratòria fantàstica que deia aquelles coses tan maques, vostè ho recordarà, de soci, patissant, pol·lutant, el Barça... Em sembla que hi ha una confusió cronològica. Soci. Ja. No cola. No cola. Per tant, deixi-ho estar. Ja se'n pot anar, eh? També sé fer el samitier. Ah, sí? Vale. No puedo. No puedo. Sisplau, farsant. És un farsant, el tio. No trobem mai res millor, eh? El Barça era passat de tots colors, eh? Amb 100 anys d'història de tots colors. Aquest any, que sembla que la cosa pinta una mica bé i toquem... No sé què tocar, espera. Bueno, no toquem res, però la cosa sembla que pinta bé, per tant de bo, eh? Però el Barça d'aquella època, als anys 20, sense Champions, sense Camp Nou, sense Núñez, eh? Sense Lliga, en aquella època no hi havia Lliga. No hi havia Lliga, només hi havia la Copa, exacte. Bueno, m'agradaria comentar tot això amb tu, Oriol, però t'has d'anar corrent cap a 1926. 26, jo? Sí, senyor, i afanya que hi ha molt mala combinació. Vinga, va, a veure si cap futbol. Vinga, adéu. L'Oriol se'n va cap a 1926. Per què? Perquè Francesc Macià, que un cop proclamada la dictadura de Primo de Rivera se'n va anar cap a l'exili, se'n va a França i decideix que davant d'una dictadura queda justificat l'ús de la força. Per tant, ell agafa uns quants voluntaris catalans i prepara un cop per envair Catalunya i alliberar-la de la dictadura. Ara veurem l'Oriol Junqueras amb Macià i els seus voluntaris en el cop de Prats de Montllor. Veurem no el que va passar, veurem el que podria haver passat, però al final va ser bastant diferent. Estem a Prats de Montllor i a les afores d'aquest poble, Macià i un grup de voluntaris s'hi han reunit per crear un campament base on s'estan entrenant per alliberar Catalunya. Són les 3 de la matinada i els milicians estan creuant les muntanyes, però han d'anar amb molt de compte. És un moment molt delicat, perquè en qualsevol moment la Guàrdia Civil els podria detenir i tots se n'anirien orris. Sembla que no els han vist. El pla pot continuar endavant. Després de travessar la frontera, tots plegats han aconseguit avançar fins a Olot. Aquí la gent està molt contenta i celebra la seva arribada. Els milicians de Macià desarmen a la Guàrdia Civil i els militars que reclutaven quintos per enviar-los al Marroc. És evident que ningú no hi volia anar. El primer en anunciar-vos. Aprofitant que la gent d'Olot no està contenta amb la dictadura, Macià els explica la seva idea de construir un estat català i així aconsegueix que la gent s'uneixi a la seva causa. Amb els nous voluntaris que s'acaben d'incorporar al seu grup, en Macià es refugia en el Coll de Cabra, on 3 segles enrere el mític Serrallonga ja n'havia fet de les seves. Però les coses es compliquen. L'exèrcit vol aturar-los sigui com sigui i envolta el Coll de Cabra. Però Macià sap que la lluita no es decidirà en el camp de batalla, sinó en el terreny polític, i que és el suport de la gent qui pot conduir cap a la independència. Macià no s'equivoca, i quan les notícies de la batalla s'extenen arreu del país, la gent es posa de part seva. I ara el seu pla té més números que mai perquè acabi triomfant. La notícia no només s'extén per Catalunya, travessa fronteres i arriba a diaris de tot el món.
Això a Macià li va molt bé, perquè obliga a la comunitat internacional a posicionar-se. El millor per la causa és que es parli d'ella. L'utopia de Macià s'està convertint en una realitat. Amb la pressió que arriba des de tot arreu, Macià aconsegueix l'èxit. El rei abdica, Primo de Rivera dimiteix i ell proclama l'estat català. Macià ha arribat on volia, amb una bona idea, i 4 voluntaris amb molta empenta ha aconseguit una Catalunya lliure. Bé, ara hem fet una mica de... Gràcies. Hem fet una mica d'allò que se'n diu història-ficció, no? Sí, un contrafactual, diuen els historiadors. Un contrafactual. Una paraulota d'aquestes lletges. Això sí sona... Una cosa que no va ser, que podia haver estat... T'han d'enguixar per això? No. No, però, bueno, al cap, perquè a vegades et critiquen molt, et xiulen les orelles. En fi, hem intentat saber què hauria passat si les coses haguessin anat bé per Macià, però no, van anar molt malament i a Macià el van detenir abans de disparar un sol tret, no? I tant, sí. Sembla que algú se'n va anar de la llengua, o bé un net del Garibaldi, que es deia Ricciotti Garibaldi, que passava per allà i que deia que ell era un voluntari antifeixista, o bé una prostituta a la qual aquest es va xivar, o algú, en tot cas, el que va passar finalment és que els gendarmes detenen a Macià i en els seus homes els condueixen a París i allà els jutgen. Els jutgen. Bueno, va ser un judici que a Macià no li va anar malament del tot, perquè li va donar una propaganda, no? Es va convertir en una caixa de ressonància. Exacte, una campanya de màrqueting, no? I tant. Macià es converteix en un mite en aquell moment. Macià fa uns discursos encesos en la seva defensa i en defensa de la causa de Catalunya contra la dictadura i es peta en aquells jutges francesos: vosaltres que representeu la república, vosaltres que representeu els principis de la llibertat, jutgeu amb un vell perquè lluita per la llibertat, que lluita contra una dictadura, i això li val finalment una sentència molt lleu, una sentència de només 2 mesos, que a més no haurà de complir perquè ja l'ha complert en el seu règim de presó provisional, diguem-ne, preventiva. I a Catalunya arriba tot això, no? Sí, això li dona molt ressò internacional i a més aquestes notícies es van filtrant cap a Catalunya, cap a una Catalunya que està sota la dictadura i que la gent comença a veure en Macià el símbol de la llibertat i de les lluites democràtiques. Bueno, mentrestant, Macià la condemna és lleu, com dius, però l'expulsen de França. L'expulsen de França, se'n va cap a Bèlgica, on té molts contactes, però a Bèlgica tampoc no s'hi està. Ell és un home d'acció, és un home d'empenta i comença una ruta per diversos països del món, especialment llatinoamericans, a la recerca de diners. Diners per poder finançar noves operacions. Sí, i el partit, l'estat català, i noves operacions, etc. Molt bé, ell va fundar un partit que es deia... Estat català, i llavors en aquest viatge, a més, funda un partit que es diu Partit Separatista Revolucionari de Catalunya. Que era de centre moderat, no? Sí, un partit tranquil. Nota pel nom. Exactament. Bé, llavors com anava a recollir diners Macià? Com amb la Guardiola, com les xiques de la Cruz Roja? No, ben bé. En aquest cas, ell el que col·locava eren papers com aquest, eren bons, eren una mena d'emprèstit que ell va anomenar emprèstit Pau Claris, i que el que volia aconseguir amb això era diners, és a dir, ell col·locava aquest paper a canvi d'uns diners líquids, uns diners efectius. En aquests viatges per Amèrica Llatina, especialment Argentina, Xile, Uruguai, tot això, ell també té l'ocasió de redactar una Constitució provisional de la República Catalana i, a més d'inspirar-se per conèixer, o coneix, una nova bandera. Una bandera inspirada en una bandera d'un país que ara comentarem. Una bandera, diguem-ne, que té com a objectiu expressar no només el que és Catalunya, sinó l'anhel de la independència. Una bandera que representa una voluntat ideològica, una opció ideològica per la independència de Catalunya. Molt bé, em sembla que la podrem veure, no? Sí, és aquesta bandera que... Aquesta és la bandera que va dissenyar en temps de Francesc Macià. Suposo que la podreu reconèixer perquè l'hem vista en diverses ocasions, en diversos escenaris. És el que s'anomena una bandera estelada. Exacte. Hi ha les 4 barres tradicionals, un triangle de color blau i una estrella blanca. Sí, l'estel, o la bandera estelada, o la bandera de l'estel solitari, aquest estel representa la voluntat de construir un estat. Cada estel un estat, com la bandera dels Estats Units. Cada estel un estat. A la bandera d'Europa també hi ha estels representant dels estats. El que passa que, ara finalment no representen ben bé això, però en tot cas sí, ens entenem. Aquest estel representa, doncs, la voluntat de construir un estat independent, una Catalunya lliure. Però, diguem-ne, és una invenció de Macià i els seus, però no és ben bé una invenció, sinó una recreació. Sí, una bandera que està inspirada en una altra bandera ja existent d'un país del món. Jo ja m'imagino quin, però abans de poder-ho dir hem volgut preguntar-ho a la gent. D'on surt la bandera estelada que Macià va popularitzar quan volia expressar les seves ànsies d'independència?
ben mirada, a quina bandera de quin país li recorda? Doncs ara sí que no li sabria dir. De nada. Teóricamente el gifret del Pilós. Sí, ¿no? Yo no te podría decir. Y creo que la de Chile era parecida. ¿Texas? Está bonita, me gusta. Por la estrella Chile. O Puerto Rico. No tengo idea. Maybe, I don't know. Europe, ¿eh? ¿Es de Colombia? ¿De Arizona? No, I don't, sorry, no. Chilena, ¿no? ¿Sí o no? Estats Units. Teniu una cada bandera, també. Me les pot aguantar vostè? Aquesta té una retirada. Oh, well. Do you? Well. Hi ha molta confusió. A les banderes hi ha moltes al món, i per tant la confusió no és fàcil. Però vaja, si voleu, veiem a quina bandera es va inspirar Macià i la seva gent per dissenyar la bandera estelada, la bandera independentista catalana. És aquesta. La bandera de Cuba, efectivament, amb barres blaves i blanques, també té un triangle, també té una estrella. Sí, la bandera cubana és la bandera de la lluita per la independència de Cuba, una lluita en la qual també hi havien participat molts catalans i que els catalans veien la independència cubana com un símbol de la seva futura llibertat, exactament igual que, com deia abans el Gabriel Cardona, els militars espanyols estaven obsessionats que no els hi passés a Catalunya el que els havia passat a Cuba. I, per tant, el vincle entre les dues banderes, la semblança entre les dues banderes, no és gens casual, és volguda. Molt bé, són espectaculars realment aquestes banderes, però no us penseu que l'espectacle acaba aquí. D'aquí un moment retallarem l'Estatut d'Autonomia. Això és el que li va passar a l'Estatut, que va presentar Macià i el seu govern l'any 32, quan el van portar a Madrid. Veurem en què va consistir aquesta retallada, ara que també estem en temps de nou Estatut. Serà després de la publicitat. Fins ara mateix. Moltes gràcies. De nou el favorit és un quart i un minut de 12 de la nit. Aquest és el llibre Sàpiens d'aquesta setmana. Es tracta de L'avi d'Alfred Bosch, que és una biografia novel·lada de Francesc Macià. Pertany, com sabeu, a la col·lecció Grans personatges de la història, que setmanalment podeu trobar ja al vostre quiosc. I ara podem... Toni, m'hauries de fer una mica de cas, no? Jo què hi faig aquí dalt? Això, què hi fas aquí dalt? És que això és el que em volia preguntar. Tu hauries de pujar aquí amb mi. Jo? Sí. Ara hi corro. Ets una mica repetani, Ja començo a estar una mica tip, No fas mai cas de res. Jo estic aquí dalt. Però què fas aquí dalt? Des dels llocs alts es fan les coses importants, es fan les grans declaracions, les grans proclames. Hem de proclamar alguna cosa aquí. Per què vols proclamar la independència del Plató 1? No ben bé, home, però pensa que Déu Nostre Senyor... Sí. No és que jo m'hi compari ara, Però Déu Nostre Senyor va cridar Moisès dalt del Sinaí per donar-li els 10 manaments. Primera, t'hi estàs comparant. Blasfem. I segona, ja que estàs aquí, podries dir, sisplau, habemus papa? Sí, podria dir-ho. Anuncio, gaudio, magnum, habemus papam. Molt bé. Té cara de papa, l'Oriol, Bé, a veure, sisplau. Jo començo a baixar, si et saps. De què vols parlar? D'alguna proclamació important? Home, de la proclamació de la República Catalana, que et sembla poc. Baixa i m'ho expliques. Sí, vaig baixant, perquè és un moment... A veure si no vol baixar això ara, saps? És un moment de clímax, de zènit en la vida de Francesc Macià, la proclamació de la República Catalana el 14 d'abril. Ja m'hi quedo aquí dalt, jo. Sí, home, sí. Molt bé. Posa'm una Coca-Cola. El 14 d'abril del 31. Exacte. Macià torna de l'exili en molt poc temps, funda un partit, 6 setmanes abans de les eleccions del 12 d'abril, unes eleccions municipals. La dictadura ha caigut, la monarquia és una monarquia corrupta, tothom li retreu els mals que fins a aquell moment existien, i Esquerra Republicana, que s'acaba de fundar, es presenta a les eleccions i arrasa, guanya de carrer. I llavors, en aquest context d'entusiasme popular, el dia 14 d'abril, 2 dies després de la celebració de les eleccions, és quan es proclamen dues repúbliques. Aquí estem veient imatges d'entusiasme popular, efectivament, en eleccions municipals, en principi no havia de passar res de gros, però la gent d'Esquerra Republicana entra a l'Ajuntament
Diners Companys, no? Diner Companys. Companys puja al balcó de l'Ajuntament de Barcelona i proclama la República. A seques. A seques, sense adjectius. La República només substantiu. Llavors Macià, que se'n vol assegurar, al cap d'una estona, surt en aquesta ocasió en el balcó del Palau de la Generalitat, aleshores Palau de la Diputació, i proclama la República Catalana. Dues repúbliques en un dia, també quin atabalament. És que com que feia temps que no podien proclamar-ne cap. Clar, la història va a batzegades, Bé, el discurs que va pronunciar Francesc Macià és molt intens i emotiu, aquesta proclamació. En tenim un testimoni que realment fa goig de sentir. Pareu l'orella perquè sentem la veu de Macià proclamant la República Catalana. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. D'acord amb el president de la República Federal Espanyola, senyor Nicet Alcalá Zamora, pel qual hem ratificat els acords presos en el Pacte de Sant Sebastià, em faig càrrec provisionalment de les funcions de president del govern de Catalunya, esperant que el poble espanyol i el català expressaran quina és en aquests moments llur voluntat. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. És història, Història. És història. Dius, què és la història? Doncs mira, això que acabem de sentir, no? Suposo que a Madrid, quan van sentir això, no sé si ho van sentir per la ràdio o com, pèls de punta perquè no hi comptaven, no? No hi comptaven. A Madrid van dir que això trencava els acords previs i que això de la República Catalana, que no podia ser de cap manera, i llavors envien una comissió formada per 3 ministres de la República Provisional, del govern provisional de la República, per intentar convèncer Macià de que retiri la proclamació de la República. I li diuen dues coses, bàsicament. Una, no cal que et preocupis perquè et pots conformar amb un estatut d'autonomia, perquè l'estatut d'autonomia que tu aprovis nosaltres també te l'aprovarem, igual idèntic. Una frase que em sona, per cert. Sí, és veritat, això. Exactament. Diuen, no cal que pateixis, i a més, si et poses molt tossut amb això de la República Catalana, vés a saber si els militars no es posaran nerviosos i encara ho perdrem tot. Per tant, els guanyadors de la nova situació, la gent d'Esquerra Republicana, bàsicament, es tanquen a redactar un estatut d'autonomia, es tanquen al parador de Núria, no? Exacte, i per això es diu Estatut de Núria. I l'Estatut, que diguem-ne és molt ambiciós. Sí, i a més fan una redacció molt ràpida, rep un suport popular extraordinari. Anava a dir, el van sotmetre a referèndum. El van sotmetre a referèndum. Gairebé 600.000 vots a favor, 3.000 vots en contra. Per tant, hi ha un referèndum importantíssim, un suport Aquí importantíssim. veiem cartells i gent fent propaganda en la campanya a favor del sí a l'Estatut. Pensa que en aquella època les dones no podien votar i a Catalunya organitzen recollides de signatures, votacions simbòliques a favor de l'Estatut, i per tant és un estatut que, com la República, és rebut amb un entusiasme popular extraordinari. Entusiasme que lògicament es refreda quan l'Estatut viatja a Madrid, a les Corts de la República és rebut amb les ungles per molts sectors. Molts. I l'Estatut torna força retallat en les previsions que feia de les competències que hauria de tenir la futura Generalitat de Catalunya. És per això, suposo, que a mi m'han posat aquestes tisores. Sí, però... Perquè anem a parlar de retallades de l'Estatut. Però aquí hi ha un error, perquè van utilitzar un sistema molt més radical, que és com aquest, diguem-ne. Què et sembla? Em sembla que fas una mica de por. És la primera vegada que utilitzes aquest estri? No, no és la primera, és la segona. És igual. Escolta, a veure, què pretens amb això ara, Oriol? Faré una demostració. Aquí tenim una sinopsi de l'Estatut de Núria. Article 1. L'article 1... Deia que Catalunya havia de ser un estat federat. Un estat dins d'una república federal espanyola. Correcte. Per cert, en el nou estatut, els ponents catalans d'ara acaben de decidir que la denominació sigui de nació. Ho dic ara per fer diàleg entre present i passat. Què va passar amb aquest primer article tan ambiciós que deia que Catalunya seria un estat dins de la república espanyola? No els va agradar gens i van dir que havia de ser una regió autònoma en una república centralitzada. Home, faltaria més. Molt bé, i per tant van aplicar el mètode del retall, que a més Pràcticament no es nota, com podeu veure, el canvi,
En fi, l'Estatut era bastant maximalista en alguns aspectes. Per exemple, preveia que el català seria l'única llengua oficial a Catalunya, excepte en les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya, no? I també preveia que en l'ensenyament hi hauria una competència exclusiva a favor de la Generalitat de Catalunya, que el govern de la República no va voler donar, es va quedar les competències en totes les escoles existents i els va dir, si voleu tindre competència d'ensenyament, construïu-vos les escoles. I us les pagueu vosaltres? Home, i tant, això sempre. Clar, molt bé, per tant, això s'obre. També, fora. Què et sembla? Quin tall més bo, tio! Ets un especialista. És que és la segona vegada. És que és la matança de Texas, la matança de Sant Vicenç dels Horts. Oh, quina por. Més coses. Estem a l'Estatut de Núria. Per exemple, Hisenda Pròpia, tema que està molt de moda. Avui, justament, s'ha aprovat una proposta del govern tripartit que diu que la Generalitat hauria de recaptar tots els impostos i cedir-ne la meitat després del que recapti el govern espanyol. Correcte. Ja veurem què passa també quan això arribi a Madrid. En aquest cas, l'Estatut de Núria deia que la hisenda del govern de la República cedirà a la hisenda catalana les contribucions directes que percep. Sí, això també s'ho van ventilar. Sí, política social. També, tot era una ventilat. prioritat d'un govern d'Esquerra Republicana. Un govern que es deia Esquerra Republicana, diguem-ne, havia de fer política social i no li van deixar fer, li van previar. Van dir, no, esto ya lo haremos nosotros. Exacte. Que tenemos más experiencia. Exacte, d'aquí vindrà la llei de contracte de conreus i el 6 d'octubre i tot això, vull dir que... I finalment, servei militar voluntari. Una cosa que avui dia tota la gent jovent que ens mira diu, home, això està xupat. Doncs no està xupat. Hem trigat 70 anys a aconseguir una cosa que l'Estatut de Núria ja reclamava. Servei militar voluntari pels catalans i per tots els minyons d'Espanya. Tot això, todo esto Peláez me lo elimina. Molt bé, sí. Vinga. Segur que van disfrutar, fent-ho. Jo ja me'ls imagino. Impressionant. Què et sembla? Molt bé. M'han deixat algun tros per si de cas, però vaja. Vam salvar algunes coses, La gent de Macià va salvar que la Generalitat tindria competències en ordre públic. En ordre públic, per tant, manava sobre els cossos de seguretat ja existents. Exacte, i també en divisió territorial, la qüestió d'organització territorial, comarques, vegueries i tot això, i el dret civil català. Per exemple, algunes coses, però clar, també heu d'entendre, si veieu aquest plano, veureu que quan Macià va tornar a Barcelona dieu, mireu quin estatut més maco que us porto, les reaccions a Barcelona no van ser de l'entusiasme que ell potser esperava. No, més aviat tristor i decepció amb aquella república, també, Sí, senyor. Això ho hem d'entendre. En fi, la veritat, però, és que tot i tenir aquest estatut tan retallat i comptant el poc temps que va durar la Generalitat de Macià, perquè això estem parlant de l'any 32, Macià va morir un any després. Encara va tenir temps... moderns i progressistes que trencaven tots els esquemes. En aquestes escoles laiques, els alumnes no havien de memoritzar la lliçó, sinó que l'havien de viure en primera persona. Per fer-ho, es van suprimir els exàmens i els càstings i algunes classes es feien al parc o fins i tot a la platja. Altres propostes innovadores de l'Institut Escola van ser la reducció dels alumnes per classe o que els nois i les noies estudiessin junts i en total igualtat de condicions. Però amb la Guerra Civil es van acabar les classes a l'aire lliure, els tallers d'oficis i el parlant pel professor de tu a tu. L'escola de progrés que havia somiat Macià va desaparèixer i en va ressorgir aquella altra que molta gent encara recorda, tot i que la majoria ho fan més amb angoixa que no pas amb alegria. Projectes
Projectes que s'enfonsen, que s'engrunen per culpa de la Guerra Civil, la idea d'un model renovat de l'ensenyament i també d'altres matèries. Sí, per exemple, en el concepte de país, ell parla, Macià i la seva gent, parlen de la Catalunya ciutat, és a dir, aquella Catalunya on els serveis típicament urbans són extesos sobre el conjunt del territori. Això, per exemple, inclou l'àmbit de la sanitat, les campanyes de vacunació massiva de la població infantil, especialment, també la preocupació per les qüestions allò urbanístiques, la sanitat, la construcció d'hospitals, o, per exemple, la creació d'un embrió del que després havia d'acabar sent la seguretat social. I, per tant, una política social avançadíssima per aquell moment. En qualsevol cas, les virtuts i els defectes de Macià com a governant els van viure poc, després d'una trajectòria llarguíssima. Quan arriba al poder, després li dura molt poc, perquè Macià mor el dia de Nadal de l'any 1933, tan sols 2 anys i mig després de la proclamació de la República, un any després de l'aprovació de l'Estatut. No té gaire temps, però el temps que té l'aprofita al màxim. Sí, i el seu enterrament realment és una demostració de dol massiu, no? Sí, espectacular, eh? Recordem com va viure la societat catalana aquell fet, l'enterrament de Francesc Macià després del Nadal del 33. El 16 de desembre de 1933, Macià és operat d'urgència a casa seva d'una infecció intestinal. Durant la intervenció, però, els metges veuen que ja no hi ha res a fer. Només 8 dies després, la nit de Nadal, Francesc Macià exhala el seu darrer sospir. L'endemà, el cos del president és exposat al Palau de la Generalitat. Durant 2 dies, moltíssimes personalitats i ciutadans catalans donen l'últim adéu a l'avi de Catalunya. Després, traslladen les seves despulles fins al cementiri de Montjuïc, acompanyades d'una gran multitud. Fins i tot el president de la República hi és present. Quan el cos de Macià passa per davant del Gran Teatre del Liceu, l'orquestra interpreta Els Segadors. D'ençà de llavors, tots els presidents de la Generalitat el dia de Nadal visiten la tomba de Macià i l'omplen de flors. És el moment ja de recapitular. Com sabeu, Francesc Macià en el seu moment va superar un judici, el que li van fer a París pels fets de Prats de Molló. Ara és hora de saber, tants anys després, si supera el judici en què comptarà amb la defensa d'Oriol Junqueras i amb els atacs d'un fiscal que sovint no té compassió, que és en Jaume Grau. Benvinguts tots dos. Bona nit. Si us sembla, comencem parlant de Prats de Molló. Aquesta operació que abans hem presentat, en què es mostra un Macià que és o idealista i romàntic o un il·lús i un temerari. Més aviat un il·lús i un temerari, no? Ell va tenir sort que la policia francesa el detingués, perquè si no, avui en dia no podríem parlar segurament del president Macià, no? Molt probablement no parlarien del president Macià. A part que aquest cop que volia preparar, aquest cop militar, estava, tot i que totes aquestes bones perspectives que augurava l'Oriol en aquest vídeo que hem vist tan simpàtic, el cop hauria fracassat, hauria provocat moltes víctimes i segurament tots aquells objectius que volia perseguir el senyor Macià no els hauria aconseguit. Ans al contrari. Macià el que vol és un cop d'efecte. Macià s'enfronta a una dictadura, ho hem de recordar, a una dictadura que ha omplert les presons de líders obrers i de catalanistes. Macià té la inspiració del model irlandès. Macià recorda que 4 valents han aconseguit crear a Irlanda un clima de consciència social que els ha portat a la independència enfront de l'imperi britànic, i Macià vol fer això. Macià vol fer l'any 25, l'any 26, el que després aconseguirà el 1931. Dir que allò era impossible el 26 i després haver d'acceptar que el 31 va ser possible, una explosió d'entusiasme popular que porta a la proclamació de la República Catalana, és una prova de realisme polític. La República Catalana dura 4 dies, comptats. Diguem-ne que aquest objectiu polític, tu dius que lluita contra la dictadura, i és veritat, lluita contra la dictadura, però ell lluita concretament per la independència de Catalunya, objectiu que no assoleix. I a més, fa una cosa que jo crec que des del punt de vista de la perspectiva històrica potser no ens n'adonem, però que és força important. Macià, quan proclama la República Catalana i després cedeix, tal com hem explicat avui, i accepta ser el president d'una Generalitat escarransida, i accepta també un estatut que era una mica de fireta, en aquests moments està marcant el camí, un camí de renúncia que ha seguit fins als nostres dies, amb l'Estatut del 77, perdó, l'Estatut del 78, i
i no sé què passarà ara, però és una línia que ha marcat. Bueno, els catalans ens posen un estatut i els hi rebaixarem. Macià va ser conformista o va ser pragmàtic? Macià lluita per la independència quan s'enfronta a una dictadura i lluita per l'estat federal quan viu en una democràcia. Macià confia en que els demòcrates espanyols li respectaran l'estatut que ell aprovarà, diguem-ne, que ell proposarà. Per tant, ell el que fa és adaptar-se a les circumstàncies davant d'una dictadura al maximalisme, la lluita per la independència. Davant d'una proposta democràtica en què els altres, els que han estat els seus amics, li diuen confia en nosaltres, ell hi confia. Ara, quan el 32 ell es veu obligat a acceptar aquest estatut retallat, recordeu que l'estiu del 32, poques setmanes abans, hi ha hagut un intent de cop d'estat feixista, el general Sanjurjo s'ha aixecat, i li diuen a Macià que accepta aquest estatut retallat o bé es trobarà amb un cop d'estat. És molt difícil ara retreure-li això a Macià. És injust, fins i tot, no només difícil. Jo diria que no és injust, sinó que marca, com he dit abans, marca el camí. Aquesta renúncia que fa Macià en aquell moment concret ha marcat la política d'aquests últims 70 anys. Marca el camí de la recuperació institucional de la plena sobirania de Catalunya que no teníem des del 1714. Senyors, en Macià mor un any després, tot just, de que s'aprova l'Estatut. Això, diguem-ne, ens impedeix fer-li un judici com a governant? No, de cap manera. Jo penso que li podem fer un judici com a governant. Ell és una figura que ha passat a la nostra història com una figura mitificada i és bo que potser que continuï sent així, perquè així la gent el percep. Però ell, com a governant, va fer un govern molt personalista. Un govern, a més, que fomentava una mica la divisió dintre del si del seu propi partit. De fet, va patir una decisió protagonitzada per Josep Tarradellas. Amb un partit on deien els panarres, un nom ben curiós. Ell tenia un grup, que era l'Estat Català i les Joventuts d'Esquerra Republicana, en el qual hi havia uns escamots, uns curiosos escamots, dels quals, dintre del seu propi partit, eren anomenats com els nostres aprenents de feixistes. Que feien accions com, per exemple, atacar líders sindicals o fins i tot trencar la impremta d'una publicació humorística molt divertida que era el Benegre. I em sembla que aquesta és una acusació extremadament demagògica i que els líders de l'Estat català i els líders de GEREC, de les Joventuts d'Esquerra Republicana i Estat Català, van sempre recolzar l'alternativa democràtica, sempre. I sempre van defensar la república, sempre van defensar les eleccions democràtiques. Quan trenquen la impremta del Benegre també, Oriol. Diguem-ne que tenien una certa tendència... Escolta, els líders de la FAI especialment rebentaven tramvies per tot arreu. És un context difícil. Si em permets només un moment, el Macià, en un Consell de Govern, li diu al Tarradellas, preocupat potser per aquest ímpetu governant del Tarradellas, diu pateixo perquè algun dia no vulguis ocupar tu la meva cadira. Era un home preocupat també per subjectar el poder. Preocupar-se pel Tarradellas és una prova d'intel·ligència política. Ho sento, recapitulem. Una raó perquè Macià pugui ser el favorit del programa. Home, Macià és un home d'estat, és potser l'home d'estat que ens retorna a la nostra voluntat de tenir unes institucions pròpies, és un home d'una gran ambició política i, per tant, jo crec que mereix de sobres ser el nostre favorit. Jaume, per què no ho ha de ser? Jo crec que ell és un home d'estat, d'un estat que no va existir ni va permetre que pogués existir, per la qual cosa penso que no pot ser el nostre favorit. Moltes gràcies, Oriol Junqueras, Jaume Grau, un aplaudiment per tots dos. Moltes gràcies, amics. Com sempre passa, d'arguments n'hi ha. Hi ha arguments per votar Macià, hi ha arguments per no votar-lo. Anem a veure com està configurat el rànquing del favorit després del programa d'avui. Aquí veiem que les 3 primeres posicions no han canviat gaire. Jaume I continua de líder, seguit de, justament, Francesc Macià, que es nota, evidentment, que el programa d'avui ha rebut més vots del que és habitual. Tercera posició per Pau Casals, el gran violoncel·lista. Quarta per Companys, Serra Llonga, Roger de Llúria, Rafael Casanova i Pau Claris. I en les posicions de descens, si és que hi hagués segona A en aquesta classificació, ja hi trobaríem Verdaguer, Ermessenda de Carcassona i Joan Martorell, Roderic de Borja, el papa Roderic de Borja i Francesc Cambó en les últimes posicions. Us encoratgem a seguir votant per incrementar el rànquing del favorit, per decidir quin és el personatge preferit de la història de Catalunya per l'audiència de TV3 i per participar en el sorteig que us pot portar aquest cap de setmana, concretament en aquesta ocasió, a Brussel·les. No aquest cap de setmana, un cap de setmana que segurament serà més endavant. A Brussel·les, no per casualitat, sinó perquè a Brussel·les és on Macià va passar bona part del seu exili. Per tant, podeu abocar la seva figura tot passejant per la capital de Bèlgica. El guanyador del viatge, o la guanyadora d'aquesta setmana, és en Vicenç Cercós Folk. Ell s'emporta el cap de setmana a Brussel·les
i esperem, doncs, que li aprofiti. I nosaltres ho deixarem ja, ho deixarem aquí. Us emplacem a veure's la setmana que ve. La setmana que ve parlarem de Joan de Serrallonga. Joan Sala, Serrallonga, el popular i mític bandoler català del segle XVII, un dels personatges que també figuren en posicions d'honor en el nostre rànquing. Fins la setmana que ve. Adéu, que vagi bé.